Aquest és l'aspecte de la Via Laietana sense cotxes. Una imatge gens habitual, però que ha estat possible gràcies a la celebració del Dia sense cotxes. En lloc de vehicles s'han circulat gegants i el soroll del trànsit s'ha substituït per música. Barcelona és una ciutat que té problemes de contaminació creixents a tota l'àrea metropolitana. Això té a veure amb el model de mobilitat i aquest govern municipal ja aposta pel transport públic per ampliar la xarxa de carrils bici, per també accelerar la implementació de la xarxa ortogonal d'autobusos, per la connexió del tramvia que també està en marxa i també per començar a pacificar carrers de la ciutat de Barcelona. Com la Via Laietana, s'han tallat el trànsit 10 trams més, un per districte, per on només poden circular bicicletes, vianants i alguns autobusos. També s'ha fet un tall de ciutat que restringeix la circulació al tronc central de la Diagonal entre Passeig de Gràcia i Passeig de Sant Joan. En aquesta zona, els ciutadans han pogut gaudir d'una estona de relax a les gandules i han pogut participar a un bon grapat d'activitats. Costa d'imaginar una Diagonal sense cotxes i poder gaudir amb família pues, d'aquest espai que és bastant inaudit, no? Poder estar aquí, et sents com estrany, dius, no estic, en aquesta part de la ciutat no havia estat mai. No? Em sembla fantàstic, perquè normalment està tot invadit pels cotxes, a nosaltres ens encanta passejar, llavors et sents com més lliure, amb més espai i sense haver de vigilar. I de fet és una idea que més enllà de la utilitat o del que li puguem treure avui, penso que és una manera conscienciada que cal un canvi de mentalitat, no? I que això hauria de servir com a tast d'allò que volem aconseguir. No? L'objectiu d'aquest Dia sense cotxes és fomentar una ciutat més verda, millorar la qualitat de l'aire i fer dels carrers espais d'ús públic.